Com esteu, amics i amigues? Així de veritat ja no sabem què fer per entretindre-nos. Jo ja no sé què netejar, ja no sé què torcar. Per sort hi ha dos paraules que estan salvant-me esta quarantena, que són borrador mágico. Això no sabeu el que és? Això és massa. Borrador mágico. Mira com se'n va. No és de pintar ni res. Ai, quin plaer que dona el borrador mágico. Això és com un orgasme. El rascó i ahí que fan els xiquets. Borrador mágico. Això m'envien a mi ahí. ¿Sabes las caras de Belmez? Dice que s'apareixien unes cares d'allí. Això ha ganat allí en el borrador mágico. Y el Iker Jiménez allí, ay, las caras del Belmez. Diga, tira para allá, que las caras de Belmez me veuen a mi en el borrador mágico i es posen a tremolar. Me'n vaig a una casa d'ixes que estan posseïdes. Allí que hi ha espíritus en el borrador mágico, en la conga i en la vaporeta, i ixen tots els espíritus cagant d'hòsties. Totes les pataes del xiquet en la paret, ara es quitaré i que ho netegen. El oso este, això mos ho va regalar el meu sogre, això no fa que agarrar pols és un niu de merda. ¡Borrador mágico! Fregant, poner cera, pulir cera. Ja està. No m'he tret un pet, ha sigut un ruïdo que ha fet en la paret. T'ho fent tot molt bé, Molt bé, més, mira que bonico. Anem tots en el mateix pijama. Això és un regal de la meva sogra, que tots els Nadals ens regala pijames que són iguals. Pensa que som una família americana. La brigada de la neteja. ¿Qué pasa? ¡Una moscarda! Espera, no, que se n'ha anat a la frontera. Per favor, que és una mosca. Clar, són xiquets, sense eixir de casa. Tants dies, ara veuen natura. Sí, això, agarra l'oso del llallo. No fa falta més merda. Un poc d'emoció que tenim en esta casa des de fa 20 dies. On està? Agarra-la! Mira. Prendre pel sac la mosca. Així n'agarres el coronavirus. Que bé, ens ha vingut la mosca eixa dins de casa, perquè, mira, han fet una miqueta d'exercici i hem estat en contacte amb la natura, perquè feia 20 i pico dies que no eixíem de casa, que no veiem animals. Bé, les parets han quedat molt blanques, però ara vaig a fer un pas més enllà, perquè vaig a gastar el blanqueador de juntas! Vamos, blanqueador. Ai, han tocat a la porta! Vaig obrir-li això, que pau ho tinc. Vaig obrir la porta a l'home. Hola, bon dia, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mensajería, un paquet per a Eugenio Alemani de Miami. ¿Es vostè? Sí, sóc jo. Así te agárrelo, por favor. Què serà? Un paquet. ¡Ah! De Zuleima, des de Miami with Love. Clar que ella va dir que m'enviaria un workout. Voy a mandar a Eugenio un DVD con unos ejercicios de workout que hice en los 90, un programa de mucho éxito en la radiotelevisión latinoamericana. El DVD de ejercicis de Zuleima González. Quiero este cuerpo. Ara perquè és tard, però el dilluns que ve, posem el DVD dels exercicis de Zuleima. Això serà poc antic. Poseu-vos el xandall, el xandall per a fer els exercicis amb Zuleima. Quiero este cuerpo. Mírala. Està dura ahí, se la veu dura.